Amb les primeres llums del dia, els polls de flamenc eren retornats al seu hàbitat amb una anella que ja s'identifica allà on vaiguen. Centenars de voluntaris han participat en l'anellament de flamencs que organitza el Parc Natural del Delta de l'Ebre i que serveix per fer-los un seguiment biològic i així poder prendre les millors decisions per la seva conservació. Aquest any s'ha assolit el segon millor registre de naixements des que el parc gestiona la colònia, 2.700 parelles reproductores i 2.100 polls. La preservació de la punta de la banya és un factor clau perquè puguin criar els flamencs. El flamenc és una espècie que necessita molta tranquil·litat a l'hora de criar, perquè crien molt junts i qualsevol destorb fa que també abandonen les colònies tots junts. Per tant, la protecció d'aquest espai, que és la punta de la banya, en les restriccions d'accés i la vigilància que es posa des del Parc Natural, fan que aquesta espècie a partir de l'any 90 se va començar a instal·lar i ha anat creixent, tot i que té fluctuacions, perquè és una població que forma part d'una gran població a nivell d'Europa i Àfrica. A banda, enguany la climatologia ha estat favorable i els aliments abundants. Els voluntaris mesuren, pesen i anellen els polls de flamenc, uns 400 en total. Una experiència única que atrau gent de tot Catalunya. Quan veníem aquí amb les canyes i estava fosc i ha començat a sortir el sol i es veien les ombres de la gent, semblava una pintura. Era com els caçadors atàvics que, no sé, ha sigut molt emocionant. És una experiència fantàstica. Estar en aquest paratge, en aquest lloc, a aquestes hores, en aquesta calma, aquesta llum és espectacular. I després el tracte amb els animals, és espectacular. Al Delta de l'Ebre habita una colònia estable de flamencs que oscil·la entre els 4.000 i 6.000 exemplars.